A les muntanyes de l'Hindu Kush, al Pakistan, diuen que hi habita una estranya criatura, el Barmanu, el famós yeti que ningú no ha vist mai, però que tothom coneix. Jordi Magraner, un zoòleg hispano-francès d'origen valencià, es va passar 15 anys buscant-lo en aquelles muntanyes, fins que el van assassinar un 2 d'agost del 2002. Gavi Martínez, periodista i escriptor, un dels més destacats renovadors de la literatura de viatges, va quedar atrapat per la història de Magraner. Durant 3 anys va seguir el rastre d'aquest personatge singular. El resultat, aquest llibre. Només per a gegants. Em permetia explicar que, malgrat que sembli que aquí ho tenim tot fàcil, pots viure d'una manera millor, de debò, lluny d'on vas néixer, per exemple, no? Ell viatja a l'Hindu Kush sobretot perquè ell vol portar una vida diferent de la que porta. Ell pensa que és possible canviar les coses, canviar el món, i que ell té la força com per canviar-lo. A més, és pagà, i resulta que a les muntanyes ell troba una tribu, o sigui, una ètnia, que estan resistint, envoltada de musulmans, però que són pagans com ell. S'implica en que els Kalash desenvolupin la seva història, que puguin ensenyar la seva història oralment als professors, als nens, perquè ells no tenen alfabet escrit, i aleshores el Jordi financia uns professors perquè ensenyin als nens. A partir d'aquí, ell es converteix en una mena de líder. És un pes pesant de la regió, és algú que coneix com ningú la zona. I aleshores ell, en veure's amb aquest poder, realment pensa que pot arribar a regnar a la seva manera, com l'home que va voler ser rei del Kipling, no? Magraner s'enamora de la manera de viure i de ser dels Kalash i comença a desenvolupar una intensa activitat humanitària. Però la situació a la zona es torna explosiva després dels atemptats de l'11S i la figura de Jordi Magraner comença a ser qüestionada. Resulta incòmoda. Jordi Magraner és una persona que, quan ell arriba, és una persona que va vestida de camuflatge, amb un rifle i amb ulleres infraroges. Al començament, clar, o sigui, vestit de camuflatge, perquè el yeti no et vegi, que estiguis allà dalt d'allò. Amb el rifle, amb dards narcòtics, per si apareix dormir-lo i poder estudiar-lo o portar-lo a Europa. I les ulleres infraroges, perquè acostuma a sortir de nit. Però tot això, que en un moment és un explorador romàntic, quan apareixen els talibans, es converteix en un espia. Qui és aquest tio en realitat, no? Un ganivet li va fer un tall al polze abans de clavar-se diagonalment al coll i esberlar-li la tràquea, l'esòfag i la jugular. Els dolls de sang esquitxaren fotos, llibres i el full amb els seus plans de futur. Qui va matar Jordi Magraner i per què? No desvelarem el final del llibre, però el que sí direm és que Gavi Martínez va viatjar al Pakistan amb l'encàrrec de la família Magraner de posar una làpida a la seva tomba. Allà va descobrir els Kalash, el poble pagà que tant va estimar aquell home blanc que s'havia entestat a trobar al Barmanu, el temut i desconegut yeti. Què passarà amb els Kalash? És que si la cosa continua així, la pressió dels radicals està sent molt, molt important. Els estan comprant totes les terres, la pobresa està fent que les dones Kalash es casin amb els musulmans i es converteixin, i d'aquesta manera els fills ja seran sempre musulmans, i penso que a poc probablement els Kalash desapareixen, no?